Ahora bajamos aquí abajo, vamos a hacer la croqueta, para que no sufras. ¡No! ¿Manan? Aquí también. Ven, ven, ven. Ah, vale. Hacer la croqueta aquí en la nieve, ¿qué os parece? Puede ser divertido, ¿no? ¿Podem fer la croqueta, Martí? M'heu d'ensenyar a fer-la perquè jo no en sé. I a mi m'havien dit que avui venien uns nens amb mi que sabien fer la croqueta. I jo em pensava que m'ensenyaríeu. Llavors, com es fa la croqueta? Rodant. Aviam, com rodem? Anem a rodar? Aviam. Sí? Deixa els pals, deja los palos. Fica les mans aquí així. Una croquetita de jamón, llama. Vinga! I el Martí? Que m'ensenya el Martí? Martí sap? Croquetes, no són només croquetes de nens, també són croquetes d'adults.